Pinnae és un nom creat a partir del topònim penedès documentat al segle X, provinent del llatí pinna, que significa penyal o roca, i fa una clara referència al territori. Pinnae, fundació creada el juliol de 2013, nascuda de l'antiga obra social de Caixa Penedès i amb la voluntat de retorn, s'orienta a impulsar projectes amb els col·lectius més vulnerables o en risc d'exclusió, promou la inserció sociolaboral, la cultural i la dinamització econòmica del territori. En definitiva, generem oportunitats.